Què tal? Com estan? Benvinguts al Notícies. La Generalitat ha presentat aquesta setmana els pressupostos amb vista al 2022 que contemplen, en el cas del Camp de Tarragona, 226 milions d'euros d'inversions. D'aquests, una vintena aniran a parar al Baix Camp i donaran per fi solució a una de les reclamacions més continuades a Maspujols, la construcció de la nova escola. Des del 2008, que són en barracons, i ara per fi podran desencallar aquesta situació. Aquest 2022 es destinaran 4 milions d'euros en aquesta escola i pràcticament dos més l'any 2023. La polèmica al voltant dels pressupostos, doncs que la meitat dels diners destinats a casa nostra se'ls emportarà la compravenda dels terrenys on s'ha de construir el macroprojecte de Hard Rock entre Salou i Vilaseca. La CUP, que havia d'avalar els comptes, ja ha posat el crit al cel i critica que en cap cas han estat els socis prioritaris del govern per aprovar-los. La delegada del govern al Camp de Tarragona ja ha respost que és un projecte consensuat al territori que fa temps que ha enfilat l'agulla, tot i que respecta també les crítiques que pugui aixecar en alguns agents. És dimecres 10 de novembre del 2021. Més enllà dels pressupostos de la Generalitat tenim més notícies. I és que Reus, la CUP, reclama per enèsima vegada comptadors socials. El partit vol que es convoqui un ple monogràfic a la ciutat per abordar qüestions essencials com la pobresa energètica i també la dificultat d'accedir a un habitatge. Aquest matí, per cert, s'ha tornat a paralitzar el desnonament d'una veïna de la ciutat per cinquena vegada. En un altre ordre de coses, encara a la capital del Baix Camp, l'art i la gastronomia es donen de la mà a la campanya GastroArt. Es tracta d'una nova acció impulsada des de l'Ajuntament amb la intenció de fomentar el consum en bars i restaurants, però entre setmana. És cert que aquests dies, amb la ganxa Pinxo, s'han vist grans aglomeracions a la ciutat, però això sobretot es dona als caps de setmana. La idea és programar accions culturals i actuacions de petit format els dimecres fins a final d'any. Tot plegat arrenca avui mateix. En esports, repassarem els primers 5 anys de vida d'un club, les Insubmises de Reus, que es dediquen al roller derby, un esport de contacte majoritàriament femení i molt desconegut. I continuem al bell mig de la Setmana de l'Oli, que en el Reus avui descobrirem una altra particularitat d'aquest producte, concretament el seu procés d'elaboració i la seva aposta sostenible. És un producte a quilòmetre zero que, més enllà de ser saludable pel cos, també ho és pel territori. Allò que els dèiem, els pressupostos de la Generalitat de Catalunya, que han de ser aprovats pel Parlament en les pròximes setmanes, destinen prop de 20 milions d'euros al Baix Camp. Es tracta d'un dels paquets d'inversions més importants dels darrers anys, tenint en compte, per exemple, que en els darrers comptes, els del 2020, només es contemplaven 50 milions a tot el Camp de Tarragona. L'Hospital Sant Joan i també l'Escola de Maspujols, principals projectes d'aquests pressupostos a la comarca. Després de pràcticament 15 anys demanant una nova escola, Maspujols veu la llum al final del túnel. Des que es va inaugurar el centre el 2008, que viuen en barracons, a tocar de la pista esportiva del poble just a l'entrada de Maspujols. Es tracta d'una escola d'una sola línia en un municipi on hi ha demanda creixent d'habitatge i on un nou edifici podria contribuir a incrementar la població i també la qualitat de vida de les famílies, moltes de les quals prefereixen portar els seus xiquets en altres pobles on sí que hi ha una escola construïda. Aquest 2021, el nou centre de Maspujols té una dotació de 4 milions d'euros, mentre que pel 2023 se n'han previst pràcticament dos més. Les obres han començat recentment i s'espera que comencin a veure resultats en les pròximes setmanes. També l'Hospital Sant Joan té una inversió important, pràcticament 6 milions i mig d'euros que es destinaran a millores i a compres de maquinària. Uns diners que es complementaran amb un nou laboratori de recerca per a l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili per valor d'un milió i mig d'euros. Tanquen les principals inversions al Baix Camp, l'ampliació de l'estació depuradora d'aigües residuals de Riudoms. Aquests són els comptes a la comarca del Baix Camp. Al Camp de Tarragona, com dèiem, s'ha previst un total de 226 milions d'euros d'inversió, però més de la meitat, 120 concretament, serviran per a la compra dels terrenys on s'ha d'ubicar el projecte turístic de Hard Rock entre Vilaseca i Salou. Un projecte que continua generant controvèrsia. De fet, des de diversos estaments socials han criticat que la meitat de la inversió de la Generalitat al territori serveixi per impulsar un projecte com aquest. I insistim que els pressupostos encara s'han d'aprovar al Parlament de Catalunya i que el soci prioritari del govern, la CUP, s'ha manifestat en reiterades ocasions en contra d'aquest complex. Avui mateix, el regidor de la CUP a Reus i també membre del secretariat nacional del partit, Edgar Fernández, ha donat per fet que no donaran suport als comptes amb aquesta premissa. I, de fet, assegura que Esquerra i Junts ja els hi està bé.
Crec que s'evidencia que el govern català en cap cas ha volgut que sigui la CUP qui aprova els pressupostos. Recordem que la CUP està parlant d'habitatge, de sanitat, de garantia de drets socials, i que el PSC la resposta a aquesta demanda, una, per part del govern és dir que no, i la resposta per part del PSC és dir, perquè el país no estigui en mans de la CUP, nosaltres aprovem els pressupostos sense negociar-los. Crec que el marc polític està molt clar, crec que la CUP no estava demanant res de l'altre món, el govern no volia que fos la CUP qui aprovés els pressupostos, i el que tenim sobre la taula és un pacte d'estabilitat i governabilitat que no s'acaba, no comença i acaba la Generalitat ni el Parlament, sinó que també té a veure amb el govern espanyol, té a veure amb l'Ajuntament de Barcelona i té a veure amb les diputacions. Doncs a tot plegat ja hi ha respost la delegada del govern al Camp de Tarragona, Teresa Pallarès. Els pressupostos donen resposta de forma numèrica amb aquesta capacitat d'inversió i, per una altra banda, evidentment, hi ha una part d'explicació política en la qual tots sabem que algunes formacions no estan d'acord amb el projecte. Per tant, això forma part de la segona part, que és la més política, en la qual veurem, en la negociació d'aquests pressupostos en tràmit parlamentari, doncs, quins són els fruits. En tot cas, recordar que aquest projecte és un projecte acceptat al territori, amb consens amb els sectors econòmics i amb els alcaldes, i per tant, doncs bé, respectar una mica també les necessitats i les demandes que fan els territoris. Pressupostos presentats pel govern de la Generalitat que, com diem, encara han de transcórrer pel tràmit parlamentari. Bé, els que ja estan aprovats són els de l'Ajuntament de Reus, ho ha fet de forma inicial, ara són els grups municipals els que poden presentar al·legacions, i qui ho ha fet ha estat Ciutadans. Segons la formació taronja, als comptes municipals falten documents que exigeix la llei, com l'annex de beneficis fiscals per l'any vinent o bé el pla d'inversions i la transferència de capitals. També asseguren que no han afegit l'annex destinat a inversions. Són qüestions tècniques, però sobretot la portaveu del partit de Bora García insisteix que aquests comptes contemplaven, tal com els vam explicar a Canal Reus, 3,8 milions d'euros d'ingressos relacionats amb la plusvàlua, unes previsions que ara s'hauran reduït i que, per tant, s'hauran d'adaptar. Esa previsión de ingresos pues no se ajusta a lo que debería, a la que se debería realizar. Por lo tanto, se debe realizar una nueva previsión de ingresos de los que se aprobaron con anterioridad. Y entonces esto provoca que los ingresos son insuficientes respecto a los gastos presupuestados, que es por lo que decimos que existe una nulidad. Y por todo esto es por lo que hemos presentado las alegaciones contra el presupuesto de 2022, para que se tenga en cuenta previamente a la aprobación definitiva del presupuesto general y que se determine que el presupuesto es nulo. Continuem a la plana municipal. La CUP a Reus insisteix en la necessitat de celebrar un ple monogràfic per abordar qüestions socials com la pobresa energètica o la dificultat d'accés a l'habitatge, entre altres. Els copaires proposen que Reus Energia garanteixi l'accés a l'electricitat de les famílies més vulnerables i que exigeixi a Endesa la instal·lació de comptadors socials per donar servei allà on no arribi l'energia que produirà el mateix Ajuntament. La CUP de Reus ha tornat a posar sobre la taula aquest dimecres la pobresa energètica i les dificultats d'accés a l'habitatge. Els copaires han carregat contra el que consideren una manca d'actuació del consistori en aquest àmbit, sobretot per part de les seves regidores responsables. Sempre hem dit que urbanisme, habitatge, serveis socials no podia estar separat d'aquesta manera. Està separat a nivell d'organigrama i està separat a nivell personal, perquè les tres regidores, és evident i és conegut, que no tenen una bona relació política, que no treballen de forma coordinada i, per tant, senyora Marina Berasategui, que es posi una mica les piles, que exerceixi el seu rol, senyora Vilella i senyora Pallarès, que o volen ser els càrrecs de la Generalitat o volen ser regidores d'habitatge i de serveis socials de la desena ciutat més gran de Catalunya en una situació com la que vivim. Tot no pot ser. En aquest sentit, i a les portes de l'inici de l'hivern, els anticapitalistes presentaran una moció al pròxim ple per tal que l'empresa municipal Reus Energia garanteixi el subministrament d'energia a les persones en situació de vulnerabilitat, subministrant directament l'electricitat o fent un contracte amb la família en qüestió a través d'un comptador social acordat amb la distribuïdora. Recordem que som un ajuntament, el desè ajuntament més gran de Catalunya, que exigeixi que Endesa posi comptadors als edificis on no n'hi ha i que sigui Reus Energia qui garanteix el subministrament. Insisteixo, garantir el subministrament no vol dir pagar-li les factures a tothom de forma gratuïta, vol dir garantir que la gent té subministrament. A partir d'aquí, si no vols pagar les factures, emancipa i empodera la gent perquè se les puguin pagar elles, que al final les polítiques socials haurien de servir per això. D'altra banda, els copaires consideren que el govern de Pellicer està enganyant a la ciutadania amb la data d'obertura del nou centre social al Roser. Fernández creu que no estarà actiu fins a l'estiu de 2022 per falta de voluntat política.
Continuem a la ciutat de Reus. L'Ajuntament ha presentat aquest dimecres el GastroArt, una nova campanya que combina l'oferta cultural de carrer amb propostes gastronòmiques. D'aquesta manera es vol dinamitzar Reus entre setmana, promocionar el consum als restaurants de la ciutat. Amb la voluntat d'incentivar dos sectors que han quedat molt tocats per la pandèmia, com són la cultura i la restauració, l'Ajuntament de Reus ha impulsat el GastroArt, una iniciativa que vol donar més vida a la ciutat entre setmana, concretament els dimecres de 6 a 2 quarts de 9. El dimecres, dia feiner situat al bell mig de la setmana, és un bon dia per promoure que la ciutadania surti al carrer i participi de diferents ofertes culturals que oferirà la ciutat. Volem que a poc s'acabi convertint en una tradició, aprofitant que a les zones de més concentració, de bars, hostaleria, restauració, es pot gaudir també d'oferta cultural en una ciutat que, com tots sabem, ja té una gran tradició i ja és ben dinàmica i ben potent culturalment. Creiem que ha arribat aquest moment de fer un canvi en positiu, de tornar a oferir propostes a la ciutadania que convidin a sortir, que convidin a participar d'aquesta vida comunitària, d'aquesta vida doncs, al voltant d'una taula. I, per tant, la proposta que avui presentem, doncs, que encara no oblida la situació sanitària, però sí que permet doncs, això convidar-nos a reprendre una certa normalitat en aquesta vida social. Concretament, s'han programat un total d'11 actuacions fixes i itinerants de petit format, com per exemple màgia, música o humor, que interactuaran amb el públic de les terrasses dels establiments. Un altre dels eixos és posar en valor productes de la nostra terra. És per això que els establiments participants oferiran als seus clients vins del territori acompanyats d'una explicació que permeti als clients conèixer millor el producte. Som uns grans productors de vi, som els segons mundialment que produïm vi. En canvi, estem a la posició número 23 o 24 en quant al consum. Farem que els restauradors acabin explicant una mica les característiques que té aquell vi i l'acompanyaran maridant-lo amb una tapa que sigui dient per les característiques que té aquell vi. La campanya GastroArt ha nascut amb voluntat de continuïtat al 2022 i amb l'objectiu que els dimecres es converteixin en un dia per gaudir de l'art, la cultura i la gastronomia de la ciutat. Fem ara una petita pausa per a la publicitat. Tornem de seguida amb els esports i amb la cultura. Fins ara. Ja tornem a ser aquí, obrim la plana esportiva. Avui parlant del roller derby. És un esport amb patins i de contacte. Es disputa en una pista ovalada i compta amb 5 jugadores per equip. I Reus té un equip d'aquesta modalitat. Elles són les Insubmises i enguany compleixen 5 anys de vida. El 2016, un grup de dones va fundar el primer club de roller derby de la ciutat de Reus, les Insubmises. Un lustre després, les patinadores estan d'enhorabona pel seu 5è aniversari, una celebració de mèrit tenint en compte les dificultats que han viscut al llarg d'aquest temps. Des del club fan un bon balanç d'aquests 5 anys. El balanç és bastant positiu. Vam començar fa 5 anys sent 2, 3, 4, 5... Vull dir, eren poques noies, i llavors quan vam començar a buscar més jugadores, vam començar a sortir a les xarxes socials, llavors vam començar a ser un grup una miqueta més gran. Sí que és veritat que ha estat una mica cíclic, no? O sigui, hi ha hagut èpoques amb més jugadores i èpoques amb menys. Les Insubmises resten a l'espera de saber si enguany podran competir. Es tracta d'un esport minoritari on els clubs s'organitzen entre ells per disputar una lliga. Però com es practica el roller derby? El roller derby és un esport de contacte amb patins. Llavors, és una pista ovalada, val? Llavors hi ha 5 jugadores de cada equip. Dins d'aquestes jugadores hi ha 4 que bloquegen i una que és la jammer. Se li diu que és la que puntua. Com puntua? Puntua passant les bloquejadores de l'equip contrari. Llavors, això què vol dir? Que les bloquejadores, la feina que tenen és intentar que la jammer contrària no passi, perquè si passa vol dir que t'està fent punts, i la feina de la jammer és passar, passar, passar. Un fet característic del roller derby és que la majoria de participants són dones, aconseguint trencar estereotips. És un esport diferent, on es trenca amb tots els estereotips de la dona i l'esport, no? Vull dir, som ties fortes, que ens fem mal, no? És molt de contacte, i després que també no fa falta tenir un cos especial, ni, no? Normalment doncs, les de natació són d'una manera, o les de rítmica. Nosaltres ja veus que som de complexions totalment diferents, perquè és molt interessant que hi siguin. No? Tant ens fa falta una persona ràpida i àgil com una persona més totxa i que t'aguanti allà, que t'estan empenyent. Tot i que encara no hi ha cap competició programada, les Insubmises no es quedaran parades i jugaran diversos partits amistosos, esperant que tot els vagi sobre rodes.
El lingüista Joaquim Mallafré serà guardonat aquest cap de setmana amb el Premi Més Amic de Reus. És un guardó que es recupera després de la pandèmia. Com diem, aquest acte serà aquest dissabte. Després d'un any i mig amb interrupcions per culpa de la pandèmia, per fi aquest dissabte, dia 13 de novembre, el Centre d'Amics de Reus podrà fer entrega del seu guardó al Més Amic de Reus a aquella persona que més ha contribuït a enaltir i promocionar Reus fora de la ciutat. En aquesta 38a edició, l'entitat atorgarà aquest premi al lingüista català Joaquim Mallafré per la seva contribució a la llengua catalana. Això ja s'explica pràcticament sol. Ha sigut un referent dintre del món de la cultura durant tota la seva vida, com a lingüista, com a traductor, com a mestre i com a professor d'inglès. A més, pocs personatges podem trobar a Reus del calat del Quim. Un guardó que Mallafré ha rebut molt content, ja no pel fet de l'homenatge, sinó per la resposta per part de la gent. A mi em fa il·lusió que hi ha molts amics, és a dir, més que l'aspecte protocolari, que també que hi hagi un reconeixement oficial i tot això sempre satisfà, però el fet que hi hagi una resposta, que vegis de gent que coneixes, d'amics, i de gent una mica més llunyana, que fa temps que no has vist, i això realment doncs, és una cosa que et satisfà. És l'estar acompanyat més que l'estar homenatjat. Mallafré és conegut sobretot per les seves traduccions de James Joyce, considerades entre les més reeixides de l'autor irlandès, però també ha adaptat al català una llarga llista d'autors estrangers, com per exemple Henry Fielding, John Osborne o Harold Pinter. L'any 1998 se li va concedir la Creu de Sant Jordi. I continuem al bell mig de la Setmana de l'Oli. Avui descobrim el procés sostenible de la producció d'aquest producte, un procés que genera gairebé zero residus, que totes les parts de l'olivera i el seu fruit són aprofitables. D'elles se n'extreuen subproductes que s'utilitzen en diversos àmbits quotidians. La sostenibilitat dins del procés de l'oli, el que es tracta d'entrada seria, en principi, que els tractaments que facin els pagesos siguin el més sostenibles possibles. Això vol dir agafar totes les tècniques que hi hagin, que siguin el més respectuoses pel medi ambient, d'acord? Això seria el fonamental. Sí, cal dir que per anar bé la climatologia ha d'ajudar una miqueta perquè tot això sigui tot el sostenible que volem que sigui. La cosa que va més lligada a la sostenibilitat i productes i o profits és que estigui el més a prop possible del lloc de vulturació, en aquest cas, d'acord? Que no hagi d'anar a portar olives, buscar olives de 1.000 quilòmetres d'aquí, no? Perquè aleshores, per molt ecològiques que fossin, sostenibles no ho serien. L'altra cosa molt important és extreure tot el que puguis, ja sigui d'oli, com també d'altres subproductes que puguis arribar a tenir, d'acord? En aquest cas, per exemple, el més fàcil que es fa aquí és treure pinyol. El pinyol és una font calorífica prou important, i aleshores aquí es fa servir aquí nosaltres mateixos per la caldera, com propi font de calor per la caldera, però també a molts pobles i aquí també, evidentment, per granges, per la calefacció de granges, per la calefacció de centres esportius, per qualsevol cosa. Molta gent ho fa per la casa, no? Perquè és fàcil, és com els pèlets, d'acord? O sigui, tu alimentes calderes normals i corrents com un pèlet normal i corrent. També, altres coses molt estudiades que se saben, és l'aplicació directa de la sansa al camp, d'acord? Tu deixes 3 mesos que fermenti, que facis un compost, d'acord? Això és molt important perquè els camps necessiten aquesta aportació de matèria orgànica. Anava a dir, amb aquesta aportació tu els hi dones que assimilin millor tots els adobs que puguis arribar a tirar. L'oliver és de les coses que tot s'aprofita. Repsol t'ofereix el temps. Acabem amb la previsió meteorològica. Avui dimecres hem arrencat amb temperatures més suaus que no pas ahir, en part gràcies als núvols que ens han acompanyat durant bona part del matí. Com era d'esperar, a partir del migdia i sobretot durant la tarda han caigut aquells ruixats que fa dies que anem anunciant. Ruixats suaus, lleus, que en alguns llocs fins i tot han servit per mullar una mica el terra. De cara a demà també comptarem amb un cel gris i tapat, tot i que no s'esperen en aquest cas pluges a la zona del Camp de Tarragona, com a molt alguna de puntual a primera hora del matí. Tot i així, de moment, es recomana mantenir el paraigua encara ben a prop durant les properes hores. I de cara a divendres s'espera una jornada pràcticament idèntica a la d'aquests dies, amb el cel gris i tapat i també amb algun moment de pluges puntuals i encara ens acompanyarà el vent d'aquesta setmana.
Amb el temps posem punt i final a aquesta edició de l'informatiu. Nosaltres hi tornem demà a les 2 del migdia. Fins aleshores aquestes i la resta d'actualitat del dia la poden consultar al web canalreus.tv.cat. Que acabin de passar molt bon dimecres.